El món de la cultura i el món de l'art és una relació d'amor absoluta. Si no sents amor per l'art i amor pels artistes, no es fer col·lecció d'art. Rafael Tous és sobretot un mecenes. No ha estat un especulador de l'art que hagi pensat amb el benefici econòmic al cap d'uns anys. També és un dinamitzador cultural, obrint l'espai Metrònom el 1980 fins al 2006, que va ser un espai que va dinamitzar l'activitat cultural de Barcelona. Bueno, soc una mica sonat com a col·leccionista. És el que diu la gent, El museu, quan col·lecciona, té una responsabilitat pública. El que ara entra en un museu, en el futur, serà el retrat d'aquesta època que estem visquent ara. I per això hi ha una responsabilitat que el col·leccionista privat se'n pot escapar perfectament. Col·leccionar és una institució intuïtiva 100%. El sentit no de posseir pel valor que tenen les obres, sinó de posseir per el gust que té per aquestes obres. I sobretot li interessen les pràctiques artístiques dels artistes en concret, de les persones en concret. Podríem dir que no col·lecciona tant obres com artistes. Ajudar-los a sobreviure, ajudar-los a continuar el seu treball, i és el que he fet sempre amb tots els sentits i amb totes les línies del que he fet col·lecció. La col·lecció Tous és una col·lecció que és el retrat d'una època, en realitat. Prima molt més el procés i les idees que l'element comercialitzable. I fa una panoràmica del que ha estat l'art català de tendència conceptual des dels 70 fins a l'actualitat. Això és un homenatge a tots aquests artistes, perquè vull que la gent entengui això i que la gent vegi el que és això i que la gent comprengui el sonat que pot estar el Tous d'haver fet una col·lecció d'aquest tipus d'obres tan determinatius i tan estranys en el seu moment. És una peça, per exemple, d'Eugènia Balcells, que és el Supermercat. És una obra paradigmàtica del que és aquesta crítica al consum desaforat. Totes les tires aquestes juntes és la realitat humana. Tot allò ho ha mogut, ho ha tocat, ho ha remenat. Té una relació humanística tremenda. Una de les altres obres de les que podríem parlar seria Macarroni Landscape, de Miralda. Els macarrons o l'aliment com un element de subsistència, però també un element de globalització, un element de consum massiu. No hay replay de Carlos Pazos, que es va presentar el 1989, i és interessant perquè sobretot és una relectura del Kitsch, ens volca cap a un món oníric, un món de vertigen, de desenfre nocturn. Hi ha una tela eròtica penjant allà al mig, tremenda, o dos màquines de la fortuna d'aquestes que la gent juga a apretar botons. És com una denúncia social de la incultura de la gent. A la sala Metrònom el que podem trobar és la instal·lació Les Puertas de Linares, de Jordi Benito. Era com un homenatge als animals morts. Mira, aquí els animals amb una campana d'església, com si fos un homenatge que se'ls està fent, com si fos un enterro de luxe. S'ha de venir a veure aquesta exposició perquè mostra un recull d'artistes que sobretot reflexionen amb problemàtiques totalment contemporànies. Uns artistes que són propers a la nostra ciutat, però que han sabut i saben estar lligats a la internacionalitat. És una exposició que no ha caducat ara ni caducarà mai. És com si estigués acabat de fer tot ara.